començar a hockey als 4 anys i em vaig aportar a hockey perquè m'agradava. Jo perquè les meves germanes jugaven a hockey i la meva mare volia que jo també jugués a hockey. Jo vaig començar a jugar a hockey en 3 anys. M'agradava la porteria, tot. Són iniciacions i prebenjamins. Són nens de 7, 8 anys, 9 i 10, diguéssim. Quan un nen comença, comencem sempre amb escoleta, que són una fase prèvia que fem nosaltres com a club. Vale? Però la federació realment comença a competir a partir de prebenjamins i iniciació, que són a partir dels 7 anys. Aquí ens trobem de tot. La gent que ha començat amb 2-3 anyets, 4 de patina, i llavors, clar, arriben als 6, 7, 8, és el que, tenen, el que hem vist, i el tenen molt assolit. Assolit. En canvi, hi ha gent que ha vingut aquest any, o l'any passat, a final de l'any passat, o ha vingut aquest curs, i doncs, clar, aquí barreja una miqueta, però doncs, tenen nens que s'ha fet molt i nens que no tant. Fa mal perquè et caus al principi, però quan aprens ja no et caus tant. Pues s'aprèn mirant els companys i escoltant el nostre. Els hi queda molt, però molt, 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 molt. I tot just ara comencem a conduir la pivoteta, a que no s'escapi, a fer circuits de conus per conduir, per practicar aquesta conducció de la pilota. Comencem a iniciar el passe, que també és important, però sobretot la conducció. La conducció, si no s'escolta la pilota d'un costat a un altre, serà difícil arribar a la temporada. Que ells han fet en circuit i els fem. Ara acabem de fer. El Nico estava a la porteria. Llavors, un tenia la pilota i l'altre no. Havia de patinar fins aquí i li havia de prendre la bola i l'altre havia de fer un gol. Me tinc que parar els tiros. Fer així, amb l'estic aquí, fer així amb el guant d'aquí. Un al sac es fa un aquí, l'altre aquí i dos a la, una a la valla i l'altre a la valla. I els altres a la banqueta. I llavors el del mig fa un passe, li fa un passe, li torna, li fa un passe i van a marcar gol. Per els partits, per guanyar-los, tens que anar molt de pressa i xutar molt ràpid. Per així poder marcar? Pues, per exemple, un es fica davant i l'altre es fica així i xuta. Per elles és molt diferent. Elles tenen 14 i algunes 15. Però ja des de ben petites... Sí, sempre hem estat jugant juntes. Quan tenia 4 anys, perquè la meva millor amiga jugava i pues, vaig venir amb ella a provar i fins ara. Jo també, quan tenia 4 anys, i ho vaig provar per, no sé, per les amigues que tenia allà. Veies tota aquesta fase, ja saben de memòria, i aquí ja intervé una miqueta més el joc d'equip. Han de conèixer les jugades, han de saber un sistema, com ataquem un sistema, com es defensa, com defensa nosaltres. Si canviem un altre sistema de defensa, doncs han de conèixer dos. I també han de conèixer o estar preparats per l'altre equip, si fa un sistema o un altre de defensa, poder-lo atacar. I amb tot això, sense oblidar que també som joves encara, i encara hem de perfeccionar, la tècnica. Maybe someday. Elles pràcticament no fan jocs. Vale? Ella ja que diu tot és disciplina, vale? Com molt pot ser un joc d'activació. Vale? I a vegades és molt joc, però també m'estic pilota. Vale? Sí, pot ser un joc de treure pilotes, un pilla-pilla, però m'estic pilota. Sí, ja són jocs transformats de quan has petit a hockey real. Ah, doncs primer cal fer els porters, després normalment fem algun exercici. D'ajudar. Fem algun exercici per escalfar nosaltres i després, depèn del dia, o jugades, o tecnificació. I
principalment quan queden 10 minuts, al final fem partit. La formativa, sí, podem dir que sí, després ja comença la competició de veritat. Encara s'hauran de formar perquè s'hauran de ser més ràpides, s'hauran d'afinar més amb el xut, amb el passe, les jugades, tot això s'haurà d'acabar de polir, vale? I els hi quedaran pues, 3-4 anys abans d'arribar realment, si arribem a una Hockey Lliga, o arribem a una Nacional Catalana, o una Primera Catalana. Ells estan jugant ja a Primera Catalana i són molt joves, realment són molt joves. Ja digues, a base d'entrenos i de coordinació entre totes i d'entendre. A les dues bandes de la pista, no? I una li fa el passe, la torna, sí, la torna, la sobra, sí. Bloqueja i entra. I entra. I l'altra.